Bona nit i benvinguts a una nova edició de Parlem. I avui al nostre plató anem a tractar d'un incòmode company de viatge que pateixen milers de valencians i pràcticament al voltant d'un milió de persones a la resta de l'estat. Anem a parlar de la fibromiàlgia i què millor manera que parlar amb Mari Carmen Flores, que és afectada de la malaltia. Hola, bona nit i benvinguda al nostre programa. També anem a parlar amb Minerva Morales, que és la presidenta de l'Associació Valenciana d'Afectats de Fibromiàlgia, que crec que es va poder ajudar i a donar un punt de vista pues, excepcional, no? Sobre la malaltia, sobretot per a la gent que n'hi ha en casa, que puga patir-la de prop, de manera directa, o per el seu entorn, o simplement perquè no la conega, que també és una malaltia que és prou desconeguda. Bueno, pues, bona nit Buenas i gràcies noches. Per la teva assistència. I per últim tenim a Maria Martí, que és fisioterapeuta de l'associació. Bona nit, benvinguda bona al programa nit. Parlem. I també crec que vas a poder ajudar-nos a donar un punt de vista prou acertat sobre la fibromialgia. Obligatoriament, tinc que començar per Minerva, tinc que començar per tu com a presidenta. I ho parlàvem abans de l'entrevista. No sé encara la fibromialgia, sobretot perquè teniu el punt de vista d'associats i d'afectats, tot allò conegut que es deuria o que vos agradaria per a que aquesta malaltia vos ajudarà la societat a tindre una vida un poc més còmoda. Exactament, què és la fibromialgia i quanta gent n'hi ha afectada per ella? Bueno, pues la fibromialgia es una enfermedad crónica de etiología de momento desconocida, no se sabe bien cuál es el desencadenante, y los síntomas principales son el dolor generalizado en todo el cuerpo, que puede variar en el día en varias partes del cuerpo. No hay una zona determinada ni que no, estiga exactamente focalizada, ¿no? Es un dolor general. Puede variar por la mañana levantarte y tener una parte que te duele más que otra, o un dolor generalizado. Luego hay trastornos del sueño, la fase REM, que es la fase más profunda, no la dormimos como toca, entonces tenemos bastantes problemas con el tema del sueño. Y luego hay una fatiga y un cansancio a veces extremo. Sí que es verdad que quiero dejar claro que la fibromialgia no es una enfermedad degenerativa, que eso ya es muy importante. También se puede acompañar de otros síntomas, no solamente el dolor, la fatiga y la falta de sueño, el sueño no reparador, sino que pueden haber síntomas como un colon irritable, parestesias, sufrir acúfenos, hormigueos en las extremidades, dolor en la cara. Quan estem parlant de que no és un dolor que estiga realment focalitzat en alguna part del cos i que poden ser diversos esmalts que un malalt pot patir durant el dia i un poc també des del desconeixement, no? De no conèixer més que res, perquè bueno, no he tingut en el meu entorn a ningú que per sort patisca de fibromialgia, però sí que pot també ser el desencadenant, no? D'altre tipus de mal, però que estàvem parlant, no? De que pot afectar a la son, pot afectar a diferents aspectes de la vida del malalt. Hombre, afecta a todos los niveles, al nivel social, a nivel personal, a nivel laboral. Sí que es verdad que hay estudios que dicen que puede ser neurológico, que puede haber una base neurológica de que los transmisores, los neurotransmisores, no los tenemos bien. Entonces la percepción del dolor la notamos mucho más. Entonces últimamente los estudios se basan bastante en eso. También hay gente que viene a la asociación diciendo que a lo mejor le ha desencadenado la enfermedad un parto, un estrés continuado a nivel laboral, la muerte de un ser querido, el shock que te crea pues que se te muera un padre, una madre, un accidente donde ha habido fallecimientos, pero realmente la base científica se tira más por la parte neurológica en estos momentos. Maria, com a fisioterapeuta de l'associació, i encara que ja anem desgranant un poc, no, de la dificultat, no, de poder al final acabar de saber si una persona pateix o no la fibromialgia, però quins són aquells símptomes, a pesar de que no estan definits del tot, no, però per a la gent que estigui ara mateix a mirar-nos en casa, quins són aquells símptomes més que d'una manera temprana no vol dir que tinc que desencadenar una fibromialgia, però que ens deuen de tindre en alerta? Per a tindre en compte, què seria allò que primer deu de ficar-nos en dir, cuidado? Pues com estava dient Minerva, realment l'alerta més gran és el dolor generalitzat, perquè tu pots tindre lesions a nivell, pues, una tendinitis, pots tindre artrosis, pots tindre
diverses malalties físiques, però la fibromialgia du a un dolor físic de més de 3 mesos de continuïtat, dolor generalitzat, més la fatiga, més l'insomni, com si diguérem, és com un desencadenant d'una situació que tu no et notes bé, no et notes, jo no patís la enfermetat, però per lo que conten els pacients, és com un dolor generalitzat que no sabem focalitzar-lo, perquè com bé deia ella, de matí te pot fer mal una cosa i de nit una altra, i no és que tingues una lesió, sinó que tens generalment el cos alterat. Encara que després de granar un poc més, se m'està corregint que des del punt de vista mèdic té que ser un autèntic trastorn. És molt difícil per a diagnosticar i els pacients et diuen que quan es diagnostiquen per a ells és com un alivi, realment, perquè és com un alivi perquè duen molt de temps sense esclarir què és el que tenen. Perquè com és tan generalitzat és molt difícil, te fan anàlisis, no és res, no és ninguna prova, res específic, i te vas tratant de coses que ara me fa mal el coll, que ara me fa mal la cadera, però no té res a veure en això, és un dolor generalitzat. Faig una aportació simplement personal. Que mal tenen que ser els símptomes per a que quan te detecten una malaltia crònica respires. Realment tenen aquest alivi, te ho poden contar millor elles perquè ho pateixen, però a mi el que me'n conten els pacients és que és un alivi perquè ja han descartat totes les altres malalties que són... Correcte. Poden ser més greus o pitjors, o que són degeneratives, perquè com no saben per on tirar, no saben el que és realment. I com tot en la vida, la incertidumbre sempre és la pitjor companya de viatge. Mari Carmen, crec que quasi millor Minerva també, però des del punt de vista del malalt, com és viure a la fibromialgia al damunt? No és fàcil, perquè no és fàcil i més, doncs, el día a día lo tienes que llevar pues en la casa, en el trabajo por ejemplo, que pues te tienes que ir todos los días al trabajo. Hay días que no te levantarías de la cama, es cierto, porque ya no sabes, no tienes un día que no tengas dolor. Entonces no es fácil el llevarlo, pero bueno, ahí está, intentamos dentro de pues eso, un calmante o una gimnasia o un masaje, pues llevarlo como mejor se pueda. Què ha canviat a la teva vida? Des que començares a tindre, perquè al final el que estàvem parlant no és una malaltia que avui no la tens i el dia següent estàs amb ella. Què ha canviat la teva vida des que començares a tindre els primers, el que tu ara ja saps que en aquell moment eren els primers símptomes respecte a quan estaves bé? Pues sí que canvia perquè la primera és que no t'acuerdes que tu cuerpo esté bien, o sea, ya siempre tienes dolor, entonces eso psíquicamente sí que te va cambiando y, por ejemplo, pues no tienes ganas, por ejemplo, a lo mejor te apetece, antes salías más seguido con amigos o vacaciones, lo que sea, ahora sí que lo puedes hacer igual, pero te limitas mucho más porque tu cuerpo está cansado siempre, entonces, no sé, una ruta, a caminar, no puedes caminar como todos igual porque por la noche estás pues hecha polvo, entonces sí que va cambiando y hay momentos que estás más animada, menos animada, pero bueno. Imagina que el que, com estàveu parlant, no? Són tantes les proves que se fan, són tantes dolors, són tant vegada tants passos que se poden donar en fals fins a que es detecta que uno és malalt de fibromialgia, però el procés, des de, diguérem, eixe primer dolor fins a que arriba, desgraciadament, eixe moment d'alivi, no? De saber que és fibromialgia, que no és poca cosa, però que no és una cosa que puga degenerar en una malaltia pitjor, eixe procés que pot durar, quant de temps, perquè per el que estic detectant, té que ser molt fastigós per a la persona. A mi, personalment, te hablo de mi caso, estuve casi 12 años de médico en médico, de tratamiento en tratamiento, hasta que yo, mi desencadenante fue, creo, el parto de mi segundo hijo hace 32 años. Entonces lo tuve, ahí empecé a estar mal, y ya te digo, estuve unos 12 años. Entonces fui al médico, me enteré que había una jornada de una charla de fibromialgia, fui, luego fui a esa doctora que dio la charla para hablar con ella, entonces me diagnosticó. Y hasta hoy, 32 años con la enfermedad. Cuando te empiezan los síntomas, pues lo que haces es que lo que debes hacer es ir al médico de cabecera, al médico de familia. Entonces el médico de familia, si está, pues entre comillas, cualificado, entiende la enfermedad y sabe lo que hay,
él ja te pot ir haciendo pruebas para ir descartando otras patologías. Perquè sí que és veritat que n'hi ha molts encara metges que a vegades incrédulos, ¿no? Sí. Sí, porque encara estem en aquest punt, ¿no? Sí, porque es que es lo que hablábamos antes, es una enfermedad que no da pruebas objetivables. Te hacen resonancias analíticas, radiografías, te piden mil cosas y todo sale bien. Y luego físicamente pues también se nos ve bien. No hay nada aparentemente que diga, pues mira, esta persona, pues como cuando la artrosis te deforma, que ves la deformidad en las manos, en los pies, esto no, esto te ven bien. Entonces, claro, ¿cómo le demuestras tú al médico el dolor que padeces durante 24 horas del día, o la fatiga o el cansancio, o ese sueño que te agota para todo el día? O sea, es muy difícil. Des del punt de vista del malalt, o pot haver des de la vessant un poc més mèdica, ni algun suport, ni alguna ajuda, ni ha algo que durant aquest moment, durant aquest procés de diagnòstic, puga ajudar al malalt, perquè clar, al final també té que ser un, vull dir, té que ser un punt de sempre estar pegant cabotàs contra la paret, no? Té que ser molt, molt, molt difícil aquest procés. Claro, intentas al principio, pues eso, como te duele el cuerpo, dices, pues voy a un fisio o hago ejercicios en un gimnasio. Empiezas por ahí, porque claro, dices, me dicen que no tengo nada, bueno, pues intentaré mover los músculos para que no se queden paraditos y a ver si tiras para adelante, pero ves que no, entonces te vas desanimando, eso es cierto. Claro, porque el que te diguen a nivell mèdic, a nivell, diguem, oficial, que no tens res, però jo crec que el millor metge de cada persona és un mateix, no? Exacte. Veure que no estàs bé, té que ser un desgast també, inclús a nivell psicològic, molt important. Exacte, ahí está la ayuda, por ejemplo, en nosotros que estamos en la asociación, donem ese tipo de ayuda, que después ya Minerva contará el que hacemos allí, pero realmente para el paciente, el primer que busca, como bien ha dicho, Mari Carmen, es buscar un alivio físico, porque al no tener res, te dicen a dirte, son contracturas, te fa mal la esquena, es normal, es de la edad, es el dolor, es el cansanci. Aleshores, sí que els pacients deuen buscar, com tu has dit, el seu propi metge. Tens que buscar un exercici adaptat, no tot val, i cada persona és un món. La fibromialgia és una enfermedad, però cada persona la du d'una manera. Hi ha gent amb fibromialgia que pot fer una classe de pilates, o pot fer aquagym, pot anar al gimnàs, i hi ha gent que deus de fer-li un estirament, un exercici més molt adaptat, més personalitzat, perquè a aquesta persona li pot la fatiga, no és degenerativa, però si n'hi ha estadis, i cada persona ho du d'una manera. Aleshores, és molt important el treball personalitzat amb cada pacient. Jo crec que estem tractant un poc, però òbviament també caldrà una ajuda psicològica. Sí, claro, eso es, vamos, indiscutible. La fibromialgia se ha de tratar multidisciplinarmente. ¿Eso qué quiere decir? Que la persona afectada de fibromialgia tiene que tener un buen tratamiento psicológico, con terapias individuales, terapias de grupo, que las de grupo nos ayudan mucho, porque el hecho ya de conocer a otra gente que le pasa lo mismo, de que hablas con esa gente y está entendiendo tu dolor, tu fatiga, porque cuando hablas con la gente, los vecinos, la familia, los amigos, si no conocen la enfermedad, no pueden hacer un valor realmente no comprenden realmente cómo estás. Pero cuando llegas a las asociaciones, que hay estos grupos de apoyo, el hablar con gente ayuda mucho. El hacer, como hacemos, talleres de autoestima, porque a veces la autoestima no está en el primero, está en el sótano. Talleres de asertividad, es importante que una persona con fibromialgia y sin fibromialgia, pero en nuestro caso es más importante, el aprender a decir no en algunos momentos de nuestra vida y de nuestro día a día. Talleres de memoria, porque también tenemos ahí una neblina mental que sinceramente pues a veces estás hablando y te quedas que dices, madre, ¿yo qué iba a decir? Porque se te va el santo al cielo. Y eso son cosas que te las da la enfermedad. Luego, aparte de estos talleres psicológicos, de estas terapias, es imprescindible hacer ejercicio. Y un ejercicio, como decía María, un ejercicio adaptado, con estiramientos suaves, aprender a respirar, aprender a relajarse, que eso ella lo puede desarrollar mucho mejor que yo. Sí.
Y luego, pues aparte también los fármacos que el médico te paute, pero que realmente yo hace 30 años que la padezco y realmente la cosa está igual que hace 30 años. No ha habido tampoco farmacológicamente muchas novedades. Del tema del tractament i de quina manera fer la vida més còmoda, sí que és un dels punts que anem a tractar a l'entrevista. Has donat alguna pinzellada sobre algun mètode, teràpies? M'imagino que són també moltes de les coses que impulseu des de la pròpia Sí, associació, claro. però tampoc no hi ha que oblidar-se que el moviment associacionista en qualsevol vessant naix perquè, òbviament, els estaments oficials no poden No arribar dan al 100%, esas però en coberturas. el cas vostre, estan els estaments preparats per a que una persona que tinga fibromiàlgia tinga una vida lo més digna possible? A ver, las instituciones nos ayudan económicamente para que nosotros en las asociaciones podamos ofrecer ese tipo de recursos. Realmente, Sanidad, por ejemplo, pues te puede mandar en un momento puntual a salud mental, te dan 10 terapias con una psicóloga o con un psiquiatra y cuando acaba eso, te da el alta. A nivel fisioterapéutico, pues porque a mí me ha pasado y a la mayoría, te mandan a rehabilitación, te dan pues 10, 15 sesiones de algo que en realidad tampoco te sirve de mucho y cuando te sacaban esas sesiones te dan el alta y ahí se acaba todo, ahí se acaba el tratamiento. Entonces, para las instituciones pues es mucho más cómodo que hayan este tipo de colectivos porque pues bueno, de alguna manera nos dan el dinero, nosotros gestionamos pues con los talleres que he nombrado, psicóloga, fisioterapeuta, trabajador social, que también es muy importante. Y luego otros talleres que hacemos, pues que ayudan a mejorar un poco la calidad de vida de todas las socias y de todos los socios, que también hay hombres. Estem parlant Es que parece que sea un poco más Sí. de mujeres, es que el tanto por cien No, es mucho pero más de mujer que de hombre. Sí, pero al final la malaltia tampoc entén de Pero gènere en aquest sentit. últimamente hay mucho hombre también. Estem parlant dels malalts, però qualsevol malaltia, siga més greu, siga més degenerativa o menys, al final el malalt viu en una societat, viu rodejat d'una família, viu rodejat d'amics. Quin és l'impacte principal que pateix aquell del malalt? Més o menys, jo crec que el tenim clar, l'hem parlat, però l'entorn del malalt, quin és l'impacte que té la fibromiàlgia en tot l'entorn que rodeja una persona que està malalta? Ellas te pueden donar mejor testimonio de cómo es viu día a día, pero lo que relaten los pacientes y sobre todo el gremi mèdic es muy difícil de entender. Si no la patixes, es muy difícil de entender que una persona que tú has visto que antes no se cansaba, ho feia tot, ara se cansa, ara està disposta a dir-te que no pot fer aquestes coses i tu no reconeixes a aquesta persona, no entens què li passa, tots els dies estàs igual. És molt difícil d'entendre, però si realment, i és molt difícil de dur. Entonces, cal, per a mi és molt important que hi hagi tant una teràpia per a elles com per a les famílies, com per als familiars, els amics, que entenguin què els passa. I sobretot el gremi mèdic i tot l'àmbit de la salut, que sàpiguen tractar a aquests pacients. Perquè clar, primer tenim a la persona, com és el teu cas, no? Que és malalta, però desgraciadament després també n'hi ha un entorn que té que acceptar que això és una situació excepcional, que n'hi ha que conviure amb ella sí o sí, que és per a sempre, i això pot ser també un segon pas, si hi ha el primer al costat, un segon també molt, molt difícil, no? En primera persona pots contar-ho millor que ningú. A ver, van aprendiendo con los años y conforme te están viendo, pues eso, que tú antes podías con mucho y ahora pues puedes con la mitad. O mañana no puedes con nada, es así. Entonces sí que es verdad que van reconociéndolo y te van viendo y dices, pues es verdad, no hagas esto porque no puedes o te echan más manos, pero es muy difícil de que se pongan en tu piel. Es muy difícil porque tú ríes, cuentas chistes, te vas de vacaciones, tú haces toda tu vida normal, pero Puedo donar la sensación durante muchos momentos del día que es que un así no pasa cuento, res. exactamente, es un cuento. O yo, por ejemplo, en el trabajo, estoy con las clientas, estoy como si nada, porque estoy en mi trabajo, pero mi dolor está ahí y mi cansancio está ahí. Y luego llegas a casa y a lo mejor pues te pega un bajón más grande, entonces la familia dices, bueno, estás bien aquí. Y aquí ya estás un poco, es un poquito complicado, pero bueno, se va llevando y van entendiéndolo, pero cuesta.
Nosotros, sobre este tema, he de decir que en ABAFI tenemos terapias exclusivas para familiares, para maridos, hijos, padres... Que son casi tan fundamentales como la del propio malalte, en este caso. Claro, tenemos que asesorarles, informarles bien de qué es lo que realmente padece esa mujer o esa madre o esa hija, porque al no verse es complicado. Hay veces que hay un grado bastante grande de separaciones matrimoniales porque, o de problemas con hijos y demás, porque de normal estamos cortadas más o menos con el mismo patrón, y es que somos o hemos sido personas muy trabajadoras, muy luchadoras, lo hemos llevado todo y ahora no podemos. Entonces, claro, el cambio es muy grande e influye, igual que influye en la familia, influye en lo laboral y en lo social también. Lo que decía Carmen, que quiere salir por ahí con amigos o tal, y no puedes, te tienes que quedar siempre ahí detrás, porque tu cuerpo no te llega. Per a poder millorar la vida de qualsevol malalt, en la majoria de malalties s'investiga, n'hi ha darrere un tractament farmacològic que, bueno, pues que en molts casos amb el pas dels anys millora, i malalties que potser fa 10 o 15 anys podien ser mortals, pues avui en dia són simplement cròniques i es poden conviure amb elles amb una qualitat de vida moltes vegades molt digna. En el cas de la fibromialgia ara mateixa, en quin punt es trobem? Perquè crec que has pegat alguna pinzelladeta abans de que més o menys no s'ha avançat el que se deuria. No, a nivell farmacològic la veritat és que jo no sé de ningún tratamiento que no estuviera ya hace 30 años. O sea, no ha habido nada nuevo. A nivell de investigació se está investigando mucho. Nosotros estamos ahora mismo con la Universidad Católica, estamos con la Universidad de Fisioterapia de Valencia, con María también hicimos un estudio con la Universidad del CEU de Moncada, y ahora estamos haciendo otro también de fisioterapia, hemos hecho de alimentación también, o sea que nosotros colaboramos y apoyamos cualquier investigación que nos llega. Pero la verdad es que es lo que te decía antes, hay pocos resultados. Y después resultados positivos que pueden haber, si estás así es porque la fisioterapia en cierta manera es una de las cosas que más ayuda, ¿no? ¿Quin tractament soleu dur, bueno, un poco, com és el mètode que porteu quan reps en este cas a un malalt? Pues quan reps a un malalt amb fibromialgia, realment has de preguntar-li tota la història, perquè no sols patís fibromialgia, sinó pot haver-se trencat una cama, un os, pot haver tingut una tendinitis, i això són enfermetats associades, o sigui, a part de la fibromialgia, i deus tractar-les igual. Un pacient que té una contractura, vaig a tractar-la igual. El que passa és que el pacient amb fibromialgia, com que diguem que és més sensible al dolor o al tractament, i deus d'anar acoplant, on hi ha tècniques que es poden gastar amb ells que els realment funcionen prou bé. I el que més els ajuda són els estiraments i la relaxació, perquè en ells és molt difícil conviure tot el dia amb dolor. I deus ajudar-los a que la ment es calme, perquè estan com a 2.000 revolucions per moment, i és ajudar-los a calmar-se, a que entren dins del seu cos i intenten estirar-se i relaxar, sobretot, perquè n'hi ha molts estudis que tiren per la rama del sistema nerviós perquè va tot en conjunt. I hi ha que tractar tots els fronts oberts que hi ha, que en alimentació, físic, perquè com a nivell de farmacologia no troben res que els alivie, hi ha que buscar altres rames. Per tant, una d'elles, i aprofitant que estàs així, que sé que n'ha que quedar molt clar, és que la fisioteràpia sí que és una porta oberta a poder millorar. Exacte, és una porta oberta perquè els pacients veuen que milloren físicament. Un fisioterapeuta no els va curar la fibromialgia, i qualsevol que es diga que es va curar està enganyant-los realment. Però sí que pots millorar la teua qualitat de vida. La fatiga crònica se pot anar entrenant per anar podent guanyar terreny. Igual que algú que se'n va a córrer, al principi costa molt, no pots fer més de X quilòmetres, no pots córrer tants minuts, doncs és el mateix, és anar entrenant. És un entrenament que comença més lleu, i ha d'estar entrenant el cos tant per estirar i notar aquest alivio com per a fortalir els músculs, perquè això és com un cicle que no es tanca mai, perquè és la pescadilla que se muerde la cola. Perquè jo me fa mal, no faig exercici, no faré exercici, perd massa muscular, perdre massa muscular, me trobo pitjor, i estem en el mateix.
Una de les lluites principals que té la vostra associació, a nivell, sobretot també a nivell nacional, és reconèixer la fibromiàlgia com una incapacitat. Jo crec que per a vosaltres això seria un pas, no definitiu, però seria un pas molt important. Ara mateixa, aquesta lluita, en quin punt es troba? A ver, reconocida como enfermedad está desde el año 1992 por la OMS. Tenemos número, el C10, si no me equivoco. No sé. A nivel de incapacidad, a nivel de discapacidad, sí que si llevas otras cosas añadidas, solo por fibromialgia no te van a dar una discapacidad. Pero si, por ejemplo, le añades pues, que tengas un colon irritable, que tengas un tratamiento psiquiátrico ya de larga duración, que tengas problemas pues, de algún problema de hernias, en fin, cosas que se van añadiendo, sí que te pueden dar pues, un 33, un 66, depende. A nivel de incapacidad, aquí en Valencia, solo por fibromialgia, en la asociación hay dos casos. Es muy difícil también, es muy complicado. La lucha, bueno, no lucha, el trabajo, pues estamos haciéndolo día a día, tocando a las puertas que corresponde tocar, dando visibilidad para que todo el mundo sepa lo que es la fibromialgia, que llega a todos los estamentos oficiales, que los centros de valoración, pues también, o sea, reuniones periódicas con ellos para que también... pues eso, que sean conscientes de que es una enfermedad incapacitante. Que a lo mejor todo el mundo no está para una incapacidad, porque tampoco es decir, tengo fibromialgia, que me den una incapacidad, una paga y ya está. Correcto. No, a eso es un error. Al que se le debe de dar... Al que se es le un debe error dar... sobretot que solem, la societat sol tindre vist des de fora. O sea, al final jo crec que ningú vol que el declaren incapaç ni a lo millor cobrar en este cas una quantitat que a lo millor no li val per a viure i lo que la gent vol, perquè al final no n'és res més important que, que tu te puguis desenvolupar com a persona la en el dia a dia. Claro. La qualitat de vida. Claro. I des de l'associació, que estem anomenant-la molt i és part del motiu d'aquest programa, quin és que encara no s'haig anomenat, quines teràpies, quins serveis, quins programes oferiu als vostres associats? Perquè aquesta setmana se'ns anem més junts, dijous, anem a tenir unes jornades que són prou importants per a vosaltres. Esta setmana, el 19 d'octubre, que és este jueves, vamos a fer la segunda jornada de fibromialgia i síndrome de fatiga crònica de la Comunitat Valenciana. El año pasado hicimos la primera en la Facultad de Medicina, este año es en la de Filosofía. Vienen cuatro ponentes magníficos, el reumatólogo es una de las eminencias de lo que hay ahora en reumatología aquí en Valencia. Luego vamos a tener también una doctora en rehabilitación, un médico nutricionista y dietista y un abogado. O sea que este año vamos a tocar esos cuatro puntos que también son muy importantes y la verdad es que nos van a aclarar muchas cosas. Y ahí es importante que cualquier persona, siga mal o no siga mal, pueda acudir. Es de puertas abiertas, ahí no se paga entrada, la gente que vaya a partir de las 9 hasta la 1:30 que acabará, y solo tiene que ir y entrar, y ya está. Y luego, pues si es afectado y le interesan los recursos que nosotros le podamos ofrecer, pues ya es ponerse en contacto con nosotros, hacerse socio, i ja està. I sobretot qualsevol consell que allí pugui donar-se o que pugui aplicar-se des del minut zero que comença a aplicar-se com a tal. L'únic que em queda és donar-vos les gràcies per vindre a aquest programa de Parlem. Jo crec que la gent que ens ha vist des de casa, jo crec que ja li ha quedat prou clar allò que és la fibromialgia. Jo crec que les vostres explicacions des del punt de vista de malalts, des del punt de vista de l'associació, des del punt de vista de la fisioteràpia, han quedat prou clars i simplement és agrair-vos la vostra presència i desitjar-vos molta sort perquè... En estos casos, per desgràcia, pues queda molta feina per davant, però jo crec que és una feina que, al final, dins de lo incòmode que pot ser estar tant en malalties, pues, teixa gratitud d'estar oferint un servei molt positiu per a la societat. Aixina que molta sort i bueno, ojalà puguem tornar així a veure les cares, si pot ser un temps més curt que llarg, per a poder dir que a nivell d'investigació, a nivell de farmacologia, a nivell de metges, s'ha pogut avançar i que este mal va a menys
o poc a poc va desapareguent. A les tres, moltíssimes gràcies per vindre al programa. I per a nostra part, res més, simplement acomiadar-se fins a la pròxima edició de Parlem.